Sessió extraordinària i urgent, dimecres 31 de juliol del 2024 a les 14:15 hores. Ordre del dia, primer punt, ratificació si és procedent de la urgència de la sessió. Vots a favor de la urgència? Un momentet, podria antes una aclaració. Vale. El tema de la urgència per plazos, crec recordar que se va dir que el tema de la licitació teníem un plaç. Podria un poquet que me comentareu aquest plaç de què ve. El plaç que tenim que estem corregents, que estem fent tot el tema de la licitació. Quin plaç tenim que córrer tanta pressa? Home, perquè tenim que justificar davant de conselleria per les obres. Fins a quin termini tenim? Home, doncs tindríem de tindre, crec que eren 100 i pico mil euros ja fets en obra antes d'acabar l'any. Era per això. Crec que vam parlar de Xina. És que ho van comentar ja ràpidament, sí, però que clar, declaració. Era per això, entonces com la licitació és llarga, és llarga. Sempre és 2 meses seguro. farragosa, pues per això. Vale, era antes de, per lo menos para que Isabel pot anar ja a deixar-se fet. Publicado. ¿no? Publicat y ya, vull dir-te, si no, ya les empresas... Y desde que empiezo a publicarlo hasta que se formaliza pueden pasar 2 meses y medio, más o menos. Pues son 20 días hábiles que tienen para presentar las ofertas, ¿vale? Y ya con eso te comes un mes prácticamente. Luego después hay que hacer el informe de valoración de los criterios de valor. Antes que ponerlo en la web. No, se publica en la plataforma de contratación del Estado, ese es donde tienen que presentar las ofertas. Si eso lo publico, imagínate, la semana que viene, el día 7 de agosto. 20 días ya nos vamos como casi a septiembre, porque los fines de semana y los festivos no cuentan. Ahí presentan las ofertas, luego Paco tiene que hacer un informe de los criterios de valor, reunirnos la mesa de contratación, publicarlo, tal. Hasta octubre, por ahí, puede que no estuviera la formalización del contrato. Más o menos. Tenemos que tener certificados los 100 y pico mil euros antes del 31 de diciembre. ¿No? Claro, para poder demanar esos mes desde l'any passat, para poder justificar. Vale. Vale. Gràcies. Vale, tu seguís? Sí, passem a votació. Vale. Passem a votacions. Vots a favor de l'urgència per unanimitat. Punt 2. Aprovació si és procedent concertació d'operació de crèdit a llarg termini. Vale, pues bueno, com van parlar, tenim que per poder assumir el cost, mentre la Generalitat, la Conselleria, no ens vaig fent anualment les aportacions. La proposta d'acord és, primer, adjudicar la concertació de l'operació de crèdit per al finançament de la concessió de la subvenció per a la rehabilitació d'edificis i l'adequació de l'entorn construït en el municipi mitjançant el Pla Conviure 2023 a Cajamar, Caja Rural Societat Cooperativa de Crèdit en les següents condicions. Import 370.000 euros, termini 5 anys, carència 1 any, sistema d'amortització trimestral, tipus d'interès tipus variable Euribor a 3 mesos més 0,31, període de liquidació d'interessos i amortització trimestral, comissió d'obertura és 100, comissió de cancel·lació és 100, comissió d'amortització anticipada és 100, límits interessos de demora el 2% sobre tipus nominal i altres formalització ante fedatari públic. Segon, notificar l'adjudicació a les entitats financeres que van presentar propostes i van resultar excloses. I tercer, notificar a Cajamar, Caja Rural Societat Cooperativa de Crèdit, l'entitat és adjudicatària d'operació de crèdit a llarg termini, la present resolució i citar-li per a la formalització de la mateixa en setembre de 2024. Bueno, serà la millor opció, perquè està exenta de comissions, damunt el d'Euribor, el diferencial és el més barat de tots, entonces no tenim ningú gasto ni res, pues estupendo. Vale, Vale, alguna pregunta, alguna cosa? No, por eso mentre volven les ajudes pues tienen que posar el dinero más, ya está. Ja està, exacte. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 3. Aprovació si és procedent, aprovació expedient de contractació de l'obra de reforma i rehabilitació donal en centre sociocultural. La proposta d'acord
aprovar l'expedient de contratació mitjançant procediment obert simplificat de les obres reforma i habilitació de nau en centre sociocultural convocant la seva licitació. Segon, aprovar la despesa corresponent. Tercer, aprovar el plec de clàusules administratives particular i la memòria tècnica redactada a l'efecte que regiran el contracte. Quart, d'acord amb l'informe de data 3 de juny de 2024 emès per serveis tècnics, no es preveu la divisió en lots. Quinquè, publicar l'anunci de licitació en el perfil del contratant amb el contingut contemplat en l'annex tercer de la Llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic. Sisè, publicar en el perfil del contratant tota la documentació integrant de l'expedient de contratació i en particular el plec de clàusules administratives particulars i el de prescripcions tècniques. La documentació necessària per a la presentació de les ofertes ha d'estar disponible des del dia de la publicació de l'anunci de licitació. Setè, designar la mesa de contratació formada per presidenta Eva Maria Linares Martínez, vocal Òscar Emilio Barres Magraner, vocal Borja Ruiz San Mateu, vocal Marc Estruig Moran, vocal secretària interventora interina, secretària Maria Dolores Pero Signes. Vuitè, finalitzar el termini de presentació de proposicions. Es procedirà a l'obertura de les proposicions mitjançant dispositiu electrònic i la seva valoració. I novè, efectuada la valoració de les proposicions i la proposta d'adjudicació, es comprovarà en el registre oficial de licitadors i empreses classificades que l'adjudicatari proposat complís amb els requisits necessaris de capacitat i es procedirà a l'adjudicació del contracte. La mesa de contratació i el nom. És que crec que Marc posava March. Sí, pues sí. Marc. Quero recordar quan la vaig llegir i ara que la llegir dic no. Vale. Bé, des del Partit Popular ja sabeu que vam enviar un correu perquè vam veure en el tema de les millores veiem un complement a una partida que ja està en projecte. Aleshores el dubte era, bueno, no ens ha contestat, sí que ella ho ha enviat. El que nos han enviat. Bé, a grosso modo, i fent l'explicació és que no entenen com un complement a una partida. El dubte que ens ve és que aquesta partida no està bé i ara intentem millorar-la. També així i tot, comptant el valor de la retirada de fibrocement de la coberta, tampoc ens diu el preu que avui en dia es barema. Aleshores veiem que és un poc perillós el tema, perquè clar, no sabem si ningú ofertarà aquest complement, pararan l'obra perquè no poden continuar per el diner que es costarà i bueno, ja hem tingut antecedents de que l'obra de la nau ja ens va costar 30 i pico mil euros, les obres de Sant Vicent i Canonge també ens ha costat diners i ara estem un poc que no veiem clar el que puguem fer l'obra i que no ens costi més diners de lo que diu així. Aleshores, donat que no tenim confirmació ni explicació per part de la direcció facultativa, conforme ho van dir en el correu, anem a votar en contra, evidentment. No, és que no podem fer altra cosa que això. Veiem tots els antecedents. De totes maneres, jo parlo avui en el tècnic, em va dir que aquestes millores són per donar opcions a més empreses, no sols aquelles que estiguin especialitzades en la retirada de fibrocement, perquè crec que no sé si pugen, pot pujar 15 o 17.000 euros al final aquesta millora. 10.000 més gastos, bueno, en teoria més gastos generals i benefici industrial. Sí, no? Pues això, no? Entonces, pues bueno, la idea era un poc això, que no és excessiu el que és el tema de la millora, però que sí que podria donar opció a que altres empreses que no estiguen especialitzades i que puguen tindre més opcions. Aquesta és un poc la idea, però ja tampoc sé explicar-te tècnicament perquè ho entenc més que jo, però bueno, això seria un poc l'explicació. Més el correu que ens han enviat, que ens han contestat. Jo entenc que quan es va aprovar el projecte inicial, en el preu que n'hi havia, perquè el vam aprovar i no vam ficar tampoc, no ens vam fijar perquè ja estava estipulat el preu, un preu de cost sobre la retirada del fibrocement. El que s'ha intentat, ja ho dic, aquell preu, allò ja ho vam aprovar i el que s'ha intentat és un poc ampliar, diguem, a més possibilitats, a més empreses que puguen entrar a la licitació. No se quedarà desert, no se quedarà, això no ho sabem mai. Sabeu que precisament
el cicle hídric es va quedar i fíjate que era una obra que, escolta, vale, entonces A veure, no ho sabem. així tots sabem qui té, entre cometes, quina empresa és pràcticament per l'única això- que maneja tot això. Per això s'ha fet això un poc per ampliar a més. Vull dir, bueno, això és el que m'ha explicat Sí, també. però és que el tema és que jo llisc 500 vegades i no ho entenc, perquè poso textualment complemento de la previsión de proyecto para retirada, clasificación y empaquetado, transporte y vertido a gestor autorizado de placas de fibrocemento de cubierta, incluso redacción y gestión de autorización ambiental. O sigui, quin avantatge té aquelles altres empreses que tampoc no ho entenc, l'explicació que ens dona. Jo no sé dir-te, jo dic un poc el que m'ha dit, vale, que un poc no sé debat, perquè aquest cost es pot assumir per altres empreses que tinguin que llogar a alguna empresa així especialitzada, que pot ser d'ací o pot ser de fora. Quan vaig llevar Montasa era una empresa de fora, no era la que tots coneixem d'ací. Vale. Ho va fer a més superràpid i superbé. És el màxim, és el que el puc explicar que me vaig explicar. Nosaltres, De totes formes, doncs, sí. simplement per antecedents, pues, pensem que no, que quan no està clar pues no podem votar a favor, evidentment. Després ja veurem. Vale. Molt bé. Pues sentint molt, ja sabem la urgència que n'hi ha, però creiem que no deguem. Vale. Vale? Perfecte. Pues bueno, si passem a votació, entonces, vots a favor, vots en contra. Pues Hacemos otra votación para aprobar totalidad, como hay Claro. empate. claro, por eso decía. Pues como hay empate, se hace otra votación y como ya tiene voto de calidad, pues decide Vale. otra votación. Tornem a votar tots. Això és sobre una màquina. Sí. Vale. Estava esperant-la. Vale. Sí, a veure, com som empatats, Claro. l'equip de govern té un vot sempre a favor, que és La l'alcaldessa. alcaldesa tiene voto de calidad, Va, però podemos està volver empatat a algo, votar. que estic empatat. Aleshores es torna a Sí, votar, sí. en segon votació. Vale. Segon ronda, vaig a favor, vaig en contra Y el voto de calidad. i el vot de